Falta de talla política i trencament de les regles del joc a l'utilitzar políticament l'hospital per aconseguir crear malestar entre la gent. Aquesta és l'acusació que va fer ahir el president del Consell Comarcal del Berguedà, Sergi Roca, als 5 consellers comarcals del Partit Socialista que dies enrere van sol·licitar un ple extraordinari al Consell Comarcal per tractar temes relacionats amb el funcionament, balanç i propostes de futur per l'Hospital Sant Bernabé. Roca va dir que tot i que la petició de ple estava equivocada i tenia una manca greu de forma, el Consell l'havia acceptat. El que no va tolerar Roca va ser el que creu és un trencament de les normes i la utilització política de l'hospital en benefici del Partit Socialista, un fet que fins ara mai havia passat. El president també va queixar-se que davant de la premsa el Partit Socialista del Berguedà faci unes acusacions directes, per exemple, a l'alcalde Juli Gendrau, i després, a l'hora de la veritat, aquestes acusacions o preguntes no queden reflectides a l'escrit amb el que es convoca al ple. Com us dic, jo entenc que l'òrgan per discutir això i per discutir el futur que ja està treballant doncs és la Junta del Patronat i no el Consell Comarcal, i per tant, doncs, lamentablement, el ple d'avui jo crec que trenca un principi que és de no politització de l'hospital. Això ho havia respectat tothom sempre, totes les forces polítiques. Jo penso que ara no és així. Jo crec que obre un precedent que hem de tenir en compte, perquè a partir d'aquí podrem discutir sobre la Patum al Patronat, o podrem discutir sobre el Patronat del Paratge Natural d'Interès Nacional del Pedraforca, o podrem discutir coses que han de discutir els patronats a les residències d'avis de diversos municipis, i per tant s'obre un precedent perillós. Les coses s'han de discutir allà on s'han de discutir i allà on el patronat o l'òrgan que sigui ha de deliberar i té el poder per decidir coses. Les acusacions fetes en contra de l'alcalde Juli Gendrau, on la membre del Partit Socialista Armínia Altarriba l'acusava d'estar al servei del partit i no de la comarca, també creu que obren un altre precedent, ja que Gendrau no és membre del Consell Comarcal i per tant no es pot defensar. Penso que manifestacions que es fan respecte a l'alcalde de Berga en aquest escrit no són de rebut, Crec que el que sigui que tolera disminucions de serveis, que l'alcalde de Berga té una acceptació obedient respecte al partit, crec que és una falta de respecte, i una falta de respecte a més en un organisme, en una administració que ell no hi és present i que per tant no es pot defensar. I això obre un altre precedent. Nosaltres hem intentat no fer mai política o no fer mai crítiques a alcaldes que no estiguin representats aquí, i per tant el que vosaltres feu amb aquest escrit, o el que feia l'Abel, que per més INRI avui no assisteix a aquest ple quan ell el demana, doncs és faltar a un representant que ha estat escollit per la majoria de la ciutat de Berga. Dolors González va exercir de portaveu socialista per la no assistència d'Abel Garcia i va dir que la petició de ple es va fer perquè després d'una reunió del patronat, on es va parlar dels problemes de Caixa per pagar les nòmines, no es va fer cap intervenció per explicar el tema. Per ells cal que l'alcalde de Berga i el gerent de l'hospital donin les explicacions pertinents. Des del PSC del Berguedà vam decidir sol·licitar aquest ple extraordinari, per això que he comentat, assabentats de la problemàtica que els treballadors de l'hospital perillava les seves nòmines. Veient la situació actual de l'hospital, no ens podem quedar de braços plegats, encara que aquest no sigui l'estament. Penso que com a Consell Comarcal sí que hem de treballar junts per poder demanar a l'alcalde de Berga i al gerent del patronat que donin explicacions de tota aquesta situació. Roca creu que tot és millorable, però institucions com la que ell representa no poden demanar la compareixença d'un alcalde i el gerent perquè, entre d'altres, els mateixos socialistes coneixen perfectament el funcionament de l'hospital, perquè dins de la Junta hi tenen un regidor que coneix el que passa. Per Roca, la situació de la sanitat catalana és complicada, però és una falta de respecte dir que l'hospital acabarà sent un ambulatori o demanar la compareixença d'un alcalde. Jo crec que el nostre compromís amb la comarca ha de ser total.
jo per part meva, evidentment, i crec que puc parlar per tot l'equip de govern, doncs el treball ha de ser en tots els àmbits. Crec també que tot és millorable, segur que tot és millorable, i segur que podem fer autocrítica, però el que sí hem de ser molt respectuosos és amb les institucions, perquè amb el precedent que heu obert avui, jo penso que és un precedent extremadament perillós, i aquí sí que podem prendre mal. La situació és la que és, potser no és diferent d'altres hospitals que també ho estan passant malament, però el dir que això es convertirà en un ambulatori o el fer una roda de premsa demanant unes coses que després no senten aquí al Consell Comarcal, penso que és una falta de respecte a aquesta institució i una falta de respecte a una persona que ha guanyat unes eleccions legítimament. Esquerra Republicana no va veure oportuna la convocatòria de ple extraordinari per part dels socialistes. Tot i això, els dos consellers van mostrar-se preocupats per la sanitat al Berguedà. Per això van posicionar-se a favor de fer un front comú per millorar els serveis que reben els ciutadans. Les peticions socialistes van quedar rebutjades amb els vots en contra dels consellers de CiU i l'abstenció d'Esquerra.